El meu cos necessita més energia per tornar a llançar cistella. Fa una estona m'he pres un bon plat de pasta. És molt rica en hidrats de carboni, un compost orgànic que necessitem conjuntament amb l'oxigen perquè es produeixi la respiració cel·lular. Els productes d'aquesta reacció química són el diòxid de carboni, que expulsem a l'atmosfera, i l'ATP, que és la nostra font d'energia. Els cotxes no mengen plats de pasta, però ells funcionen gràcies als hidrocarburs. Venen de la refinació del petroli i reaccionen amb l'oxigen per aportar-nos el treball necessari que necessita el cotxe per moure's. Obtenim energia per moure'ns. Els cotxes també emeten diòxid de carboni. El Sol ens envia ones de totes les freqüències de l'espectre electromagnètic. La superfície de la Terra es calenta i aquesta emet rajos infrarrojos. El diòxid de carboni absorbeix l'energia infrarroja. La calor de l'energia infrarroja es manté dins la Terra. En els darrers segles, la industrialització i l'aparició dels cotxes han fet que la presència del diòxid de carboni a la Terra s'incrementi exponencialment. En conseqüència, la temperatura mitjana de la Terra està augmentant. Això podria tenir efectes devastadors per la biosfera, com la desaparició dels pols. Com veieu, els cotxes han de deixar d'emetre diòxid de carboni. Encara i així, hem de seguir transportant-nos. El cotxe elèctric és la solució. Aquest està potenciat per una bateria que no emet diòxid de carboni. Encara i així, el seu funcionament està basat en un principi químic, les reaccions de reducció i oxidació, redox. A les piles, l'ànode cedeix electrons, s'oxida, i el càtode agafa aquests electrons, es redueix. Aquesta transferència d'electrons produeix voltatge. El problema és que, suposadament, a temperatures extremes, aquestes bateries no funcionen correctament. Encara que les bateries dels cotxes siguin de ió-liti, jo vaig provar de fer una pila de coure-zinc a laboratori. A temperatures extremes, les piles no van funcionar correctament. També vaig demostrar que aquesta pila es comportava idealment en una temperatura específica. Per tant, vaig arribar a la conclusió de que s'havia de mantenir aquesta temperatura. Per aquesta raó, vaig pensar en utilitzar un aïllant tèrmic per mantenir la temperatura idònea. Vaig aconseguir Neopor, de l'empresa BASF, que és poliestirè en pantà. Per aconseguir capses aïllants com aquesta, s'ha d'expandir el poliestirè. Per expandir el poliestirè s'ha de calentar el neopor, que conté pantà en forma de gas. Quan aquest es calenta, el gas s'expandeix. Després d'obtenir el poliestirè expandit, vaig comprovar la capacitat aïllant de capses com aquesta. Això demostra que el poliestirè pot fer-se servir com a aïllant tèrmic per mantenir la temperatura òptima de les bateries. Si s'utilitzen aïllants com aquest, els cotxes elèctrics podrien deixar de tenir problemes i estaríem combatent el canvi climàtic. La química no és un problema, però tampoc és la solució. La química és la realitat i hem d'aprendre a dominar-la per fer d'aquest món un món millor.